Bé, i en tots aquests polítics hi faltava Ciutadans, no hi havia l'Albert Rivera, perquè li volem preguntar aquesta qüestió a la convidada d'avui, que és Inés Arrimadas. Bona nit. Bona nit. És la portaveu estatal, diguem-ne, de Ciutadans, de l'executiva estatal de Ciutadans. Vostès què volen fer amb les pensions? Quina és la seva proposta? Què és el que farien? Estarien d'acord amb el que apuntava el governador del Banc d'Espanya? Nosaltres amb les pensions el que volem fer és garantir-les. Jo crec que el que hem de debatre és com ho fem, perquè es pot fer, el tema és com. Estem tot el dia parlant de la despesa de les pensions, de quant costa i si hem d'allargar o no la vida professional perquè no es poden pagar. Però no parlem mai dels ingressos que poden garantir les pensions. Jo crec que hi ha dues coses que s'han de fer amb les pensions. Una és a molt curt termini i és gastar millor el que tenim. Nosaltres ara mateix a Espanya tenim molta despesa superflua de duplicitats de molts xiringuitos polítics, que això s'hauria de fer una reforma molt important per garantir... Què és un xiringuito polític? Doncs entitats que estan al servei dels partits polítics i no de la ciutadania. Com per exemple? Per exemple, molts xiringuitos, duplicitats administratives, administracions paral·leles... Vostès deien, en el seu programa electoral, deien que volien reduir l'administració. Sí, i tant, i tant. Com ho tenen, això? Doncs van incorporar un parell de requisits dintre de l'acord del Partit Popular. És evident que la nostra aposta és molt més agosarada que la dels vells partits, no parlo només del Partit Popular, sinó del Partit Socialista, Convergència aquí, etc. I amb la força que tenim, estic convençuda que podem fer que això no vagi a més, sinó a menys. Però és evident que quan nosaltres governem no tenim les administracions plenes d'endollats de partit com tenen altres partits i evidentment tindrem les mans més lliures per determinar això. Però això és una reforma que cal fer a Espanya. Menys greix a l'administració pública, duplicitats, xiringuitos, i més múscul, que per mi és la sanitat, l'educació, les pensions, la llei de dependència. Això sí que val la pena pagar impostos per poder garantir. Per tant, a curt termini... Tornem al tema de les pensions. Exacte. A curt termini s'ha de gastar millor els diners que tenim, s'ha de lluitar millor contra el frau fiscal. Jo no estic d'acord en apujar més els impostos que sempre paguen els mateixos, que és la classe mitjana i treballadora. Jo estic d'acord en que la gent que no paga pagui. I això amb l'amnistia fiscal vergonyosa que vam veure, no només la del Partit Popular, sinó del Partit Socialista, hem vist com no s'han de fer les coses. I després, a llarg termini, reformes que s'han de fer ja, però que tindran un impacte a llarg termini, és fomentar la natalitat i garantir uns salaris dignes. Com es fomenta la natalitat? Doncs aquí a Espanya és molt complicat tenir un parell de criatures. Ja tens una criatura i ja et costa molt, la conciliació és un desastre, les dones, moltes dones hem de deixar de treballar quan tenim una criatura perquè no ens hi surt a compte anar a treballar i haver de pagar una escola bressol, etc. I, evidentment, tenir salaris dignes i fer que aflori una miqueta l'economia submergida amb mesures que nosaltres tenim com el contracte únic o el complement salarial. Si fem això, les pensions estaran garantides. Ara, si el que volem és una solució que capiga en un tuit, de dir no patiu, s'allarga l'edat de jubilació i ja està tot garantit, ens equivocarem, perquè li dic, si no fem les primeres reformes, tot i que allarguem més encara, que ja s'ha fet més encara l'edat de jubilació, no podrem pagar-les. Per tant, nosaltres que apostem, primer, que això sigui de consens, som defensors del pacte de Toledo, del pacte que és l'àmbit on s'ha de debatre tot això entre totes les forces polítiques. Si us plau, no fem una guerra de partits, que això és molt seriós, les pensions dels avis són sagrades, i dintre d'això anem a fer reformes a curt i llarg termini perquè podem garantir les pensions si, evidentment, reformem el que no funciona avui dia, que són aquestes coses. Podem tenir més fills, però aquests fills han de tenir feina. Exacte, i una feina digna. I una feina que estigui pensada, la seva formació estigui pensada pel que necessitaran les empreses quan acabin els estudis, cosa que avui dia no passa. Nosaltres veiem que molts ciutadans, molts joves, acaben la seva carrera universitària i s'han format en una carrera que no té sortida laboral. I estem frustrant carreres personals, estem fent a les famílies que facin un esforç molt important, tots els que hem hagut d'anar a la universitat pública sabem el que costa pagar les taxes universitàries, per ser a Catalunya més que cap altra comunitat autònoma d'Espanya, i després acabes i has de fer una altra carrera o un màster o has d'agafar la maleta i has de marxar perquè aquí no tens feina. Per tant, no sé si algun convidat o algun tertulià abans ho deia, les pensions no es poden garantir només amb una mesura,
no hi ha una solució que capiga en un tuit, hem de fer moltes reformes, i jo estic doncs molt orgullosa d'estar en un partit que vol afrontar aquest tipus de reformes. El tema de la formació, per exemple, és un tema capdalt. Si no orientem més la formació... D'aquí el Pacte Nacional per l'Educació ha de resoldre aquesta mena de coses? Home, per descomptat, jo crec que serà una pedra fonamental en aquest sentit. No és només l'educació bàsica, l'educació reglada, diguem-ne, sinó també la formació professional i la formació universitària. Espanya té capacitat de garantir les pensions i, de fet, som un país que tenim una esperança de vida que és la més alta del món i, per tant, hem de garantir tot això. A mi no em val discursos que diuen, bueno, que s'ho pagui cadascú, perquè qui no s'ho pot pagar, què? Perquè tens una persona de 80 anys que no pot treballar. L'Estat ha de garantir un ingrés a les persones de 80 anys que no poden treballar. Per tant, això no és un problema de la gent que no... Això dels plans de pensions privats, per tant, no ho acabaria de veure clar. Nosaltres estem, per descomptat, a favor de la llibertat i de la flexibilitat del sistema, perquè cadascú que vulgui pugui tenir un pla de pensions privat que complementi. També estem, per cert, molt d'acord en molta més flexibilitat per allargar la vida professional sempre que tu ho vulguis. Per exemple, el meu pare, que era autònom, es va jubilar amb 73 anys. Però clar, això ha de ser una decisió personal i el sistema ha d'afavorir i ha de fer que això sigui interessant per la persona, poder compaginar una miqueta també una pensió i una part de dedicació professional. Si fem tot això, és evident que es poden garantir les pensions. Però aquest debat ja el vam tenir i per això es va allargar la jubilació als 67 anys. Ara el tornem a tenir una altra vegada. Perquè les reformes de fons no es van fer. No van fer una reorganització de l'administració pública realment per garantir el múscul i eliminar greix. No van fer una reforma del sistema educatiu per fer... Si treu funcionaris necessitarà més llocs de treball. No estem parlant de funcionaris. Els funcionaris es fan feina, tenen una plaça. Jo no estic parlant de funcionaris que han fet un examen per fer un servei públic. Jo estic parlant d'endollats... Però quan diu d'aprimar l'administració i les dualitats... L'administració no... O sigui, no estem parlant d'aprimar l'administració de funcionaris. No sobren metges, ni professors, ni bombers, ni policies a Espanya. Sobren endollats de partits en administracions que ni tan sols sabem ni què assisteixen ni què fem. Per tant, no estem parlant de funcionaris. Ho tenen comptabilitzat el que suposaria això? Home, hi ha molts estudis, la veritat és que una variació important, però és evident que hi ha moltes duplicitats administratives en aquest país. Insisteixo, no parlem de serveis bàsics. Calen més professors, més metges, més jutges, més policies, més bombers, més infermeres, però sobre gent que tu dius, bueno, i aquesta persona està en aquesta entitat que no és ni a vegades no és administració pública stricto sensu, i què fa, no? Si fem tot això d'una manera consensuada, que són reformes, insisteixo, que no es poden fer en un dia ni un mes, estan garantides les pensions. Però clar, si fem el mateix de sempre, que és el problema el té la gent i que es faci una assegurança privada i que s'allargui la pensió, evidentment arribarà un moment que tindrem un problema de sostenibilitat. I per mi el tema capdalt és el de la natalitat. Si no ajudem a les famílies normals d'aquest país a poder tenir criatures, no podrem garantir les pensions per molt que allarguem l'edat de jubilació. És que estem sempre amb la solució fàcil i amb la despesa, però i l'ingrés? L'ingrés és tenir més fills i que tinguin una feina digna. I amb això, parlant de formació, parlant d'administració... Estaria d'acord amb Pablo Iglesias amb aquest pla de reindustrialització del país? Bueno, nosaltres tenim les nostres propostes. De fet, jo crec que el senyor Pablo Iglesias a vegades té propostes de nacionalitzar empreses, que no té res a veure amb la tendència europea i, per tant, no és el nostre model, però és evident. Nosaltres a Catalunya, per exemple, hem presentat moltes propostes en aquest sentit. Per cert, hem presentat una llei, una proposició de llei per ajudar les famílies a tenir més criatures i el govern de la Generalitat ha presentat una esmena a la totalitat com una casa de pagès. Només sembla que només vol parlar de les lleis de desconnexió, però les lleis de connectar amb les preocupacions de la gent, aquestes no vol ni parlar-ne. És un tema seriós, és un tema que ens preocupa i ens ocupa, però jo soc optimista perquè si tenim l'opció de fer aquestes reformes, que nosaltres és clar que volem fer-les i que portem molts anys defensant-les, això es pot garantir. Vostès ara tenen un nivell de compromís molt més alt que fa un any enrere, perquè vostès van aprovar la investidura del president del govern amb una sèrie de mesures. Com són les relacions? Ara parlàvem, per exemple, vostè deia d'aquest aprimament de les administracions o dels xiringuitos que vostè deia, que encara no se n'han sortit, però de totes les altres coses, com va el balanç? Se n'estan sortint o no? Home, per portar només un parell de mesos de legislatura, déu-n'hi-do.
Avui la gent que té una criatura, per cert, a partir de l'1 de gener, els pares tenen 15 dies més de permís de paternitat, que jo crec que això a poc pot ajudar, és una miqueta, és un gra de sorra, un granet de sorra, però és una mesura més per ajudar en aquesta conciliació que farà que podem tenir més fills. Això és una exigència de Ciutadans. Una altra exigència de Ciutadans, per exemple, és la llei d'autònoms. Jo que vinc d'una família d'autònoms, insisteixo, és molt important que per primer cop en dècades a Espanya es presenti una llei integral per afavorir i per facilitar la vida a més de 3 milions de persones que cada mes han de pagar impostos, guanyin o no guanyin diners, perquè els autònoms som aquesta gent tan estranya que encara que estiguis perdent diners segueixes pagant la teva quota. O, per exemple, el Pacte Nacional per l'Educació s'ha obert per primer cop en democràcia el debat. La gent, tots els partits han assumit que el model que hi havia abans no era de consens, ni el d'abans era de consens, i que s'ha d'obrir un debat més en profunditat. Això s'ha aconseguit. O, per exemple, que no s'hagin apujat un altre cop, com era la intenció d'algú, l'IVA i l'IRPF, que, insisteixo, al final la paga la mateixa gent de sempre. Jo crec que a poc, i tenint en compte que nosaltres no estem al govern i que tenim 32 diputats, déu-n'hi-do el que s'ha aconseguit. Jo el que em pregunto és, aquestes coses, per exemple, la comissió d'investigació de les caixes, això s'hauria aconseguit amb un Partit Popular o amb un PSOE amb majoria absoluta? Com ho tenen, això? Jo estic convençuda que no. Doncs molt bé, hem aconseguit que el PP i el PSOE, després de molts esforços, perquè no volíem ni bojos, han pogut accedir a tenir una comissió d'investigació de l'escàndol del rescat de les caixes. Parlem ara molt de pensions, però després no tenim cap problema de pagar 60.000 milions d'euros per rescatar bancs públics, no? Les caixes d'estalvi, i per tant volem responsabilitats polítiques i volem que no es torni a produir aquesta situació, i volem que aquesta gent que en un moment donat es va aprofitar d'aquest sistema ara doni la cara. És veritat que això va afectar a tots els vells partits: PP, Partit Socialista, Izquierda Unida, partits nacionalistes també de Catalunya. És a dir, jo entenc que és una comissió molt incòmoda per la vella política, però és una exigència del nou temps que nosaltres tenim, i a nosaltres no ens preocupa podem arribar al fons de la qüestió. Nosaltres garantim l'estabilitat, nosaltres no volem posar el país de potes arriba, i volem garantir l'estabilitat, i així ho hem demostrat perquè hem estat responsables, però a canvi d'aixecar totes les catifes i obrir totes les finestres per saber tot el que ha passat en aquest país. Vostè està moderadament satisfet amb com va aquest acord, el seu acord, però aquesta setmana, justament a la sessió de control, hi havia una picabaralla amb la vicepresidenta del govern. Escoltem-ho i en parlem. Molt bé. Si queremos decirle a los españoles que el Tribunal Constitucional decide con absoluta independencia de los partidos políticos, no me parece una buena idea que un exdiputado de su partido pueda ser el presidente del Tribunal Constitucional. Y no me parece una buena idea que reproduzcamos esta Cámara en un tribunal, porque un tribunal no es un parlamento, es un órgano independiente. La mayor muestra de su independencia es su unanimidad en los asuntos más importantes para el país, lo de que demuestra que para esos magistrados su primer y único deber es con la Constitución que interpretan y su única responsabilidad con el pueblo español al que tienen el honor de servir. Y permítanme que le diga, la mayor muestra de independencia respecto a la independencia es no dar argumentos a los que la critican cada día. Si vostès fan això en el Congrés és que entre despatxos no ho han acabat d'aclarir. No estan gens d'acord amb aquest nomenament. Bueno, a nosaltres ens agrada parlar en obert i al Parlament, no només entre despatxos. No estem d'acord amb la manera que s'han repartit sempre els vells partits les cadires del Tribunal Constitucional. No només el PP i el Partit Socialista, sinó també Convergència i Unió, recordem-ho, que ara es queixen molt del Tribunal, però encara hi ha jutges que estan nomenats de dit per les seves files, no? Per tant, nosaltres què volem? Nosaltres volem despolititzar la justícia, i això vol dir que els jutges no siguin escollits per polítics en un Parlament, sinó que tinguin un sistema de promoció interna i que siguin escollits pels propis jutges. I això és el que volem, perquè nosaltres volem un sistema despolititzat. És evident que el sistema que tenim és el que hi ha i mereix molt més respecte que els que diuen que s'assalten les resolucions dels tribunals, perquè al final els ciutadans del carrer han de fer complir les resolucions i per tant els polítics també ho han de fer. Però què aspirem nosaltres? A tenir uns tribunals
que a més de la legitimitat legal que tenen, òbviament, tinguin també independència real de les formacions polítiques que fins ara han assentat. Com que a mi vostè està d'acord amb la decisió del Constitucional de suspendre el ple en el qual es va parlar del referèndum? Home, és que és una cambra absolutament legítima. I és evident, jo sóc una persona demòcrata, per tant, jo respecto les decisions dels tribunals, com qualsevol ciutadà. Aquí un autònom es passa un dia en pagar la seva quota i ha de pagar un recàrrec del 20%, per tant, un polític, per molt que es digui Forcadell o Mas, han de complir amb les resolucions del tribunal. I per tant, jo respecto les decisions dels tribunals, només faltaria, però a la vegada proposo mesures perquè aquests tribunals siguin cada cop més independents. Per tant, el nostre posicionament és absolutament diferent, per exemple, que del govern de la Generalitat, que és que han triat els jutges del Tribunal Constitucional i del Tribunal Superior de Justícia, perquè encara es tria al Parlament de Catalunya, però a més no volen fer complir les seves resolucions. Per tant, el nostre posicionament en aquest sentit és absolutament contrari. I per tant, clar, jo respecto les decisions dels tribunals quan m'agraden i quan no m'agraden. Ara que parlem de jutges, ahir el vicepresident Junqueras va comparèixer per explicar el que declarava el jutge suspès, correctament, Vidal, Santiago Vidal. Demanaran una comissió d'investigació? Home, és que no han donat cap explicació de res. Li poso un exemple. Li van preguntar tres cops al senyor Junqueras, si ell o algú del seu equip més proper hi havia anat a alguna d'aquestes xerrades i no va voler respondre. Una pregunta tan clara i tan senzilla de respondre com aquesta. Vostè hi era, sí o no? Vostè o algú del seu equip? I no volen contestar. Per tant, és evident, nosaltres ja ho vam dir fa unes setmanes, si això segueix així, és evident que demanarem una comissió d'investigació, vam ser el primer partit que ho van dir, i a més una altra cosa, vostè pensa que és normal que hagin votat en contra de que el senyor Vidal vingui a donar explicacions al Parlament? O és normal que el president Puigdemont, que tant li agrada parlar del 9-N i li agrada parlar de la independència, li demanem que vingui com a president al Parlament explicant-se això que ha dit el senyor Vidal i diu que no vol venir? Home, a mi em sembla una opacitat absoluta i, per tant, sí, nosaltres estem disposats a demanar una comissió d'investigació amb la resta de grups de l'oposició. Vostè que parla amb gent de la Generalitat, que té bona relació amb el president Puigdemont, que es reuneix amb la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría, com acabarà això? Hi haurà eleccions abans de l'estiu? Hi haurà el referèndum? Bueno, jo procuro tenir bones relacions amb tothom, perquè sempre la cordialitat i l'educació jo crec que no s'ha de perdre mai, fins i tot quan un pensa diferent. Com acabarà? Amb eleccions segur, no sé quan, perquè això és una decisió que li correspon, anava a dir al president, però potser la CUP té més a dir, o el senyor Junqueras en tot això, no? Per tant, acabaran eleccions? Segur. I repetir el 9-N? Home, jo suposo que no voldran repetir el 9-N, perquè a més estan buscant una excusa per no fer-ho, perquè saben que si ho fan una altra vegada es veurà que és el mateix, es veurà que no té reconeixement internacional, es veurà, a més, que potser en aquesta vegada ve molt menys gent de la que va venir fa uns anys i que, a més, potser es torna a obrir procediments judicials contra nous polítics que potser tenen interessos per presentar-se a les noves eleccions. No? Està pensant en algú? Home, puc pensar en el president Puigdemont o en el vicepresident Junqueras, no? Per tant, això de veritat és una presa de pèl. Això és una enorme presa de pèl per tothom, per tothom a Catalunya, per la majoria social que no volem les declaracions unilaterals d'independència i tot això, i també per la gent que ara mateix legítimament ha apostat per la independència, perquè ens estan enganyant els dos. Estan dient que faran un referèndum, que serem independents, quan saben que això és mentida. I per tant, el que no volem nosaltres des de Ciutadans és perdre més temps, més diners i més oportunitats en aquesta qüestió, que l'única cosa que ens ha portat és més confrontació dintre de Catalunya i entre el govern de Catalunya i el govern d'Espanya. Jo vull un president de la Generalitat o una presidenta que pugui anar a la conferència de presidents autonòmics i demanar un millor sistema de finançament. Vostè s'hi veu com a presidenta? Jo veig el projecte de Ciutadans, jo el veig al govern de Catalunya, perquè crec que és molt necessari. I tenim molt bon equip, jo li explico, al Parlament de Catalunya jo tinc a metges de la sanitat pública parlant de sanitat, jo tinc a professors de l'educació pública parlant d'educació, jo tinc a autònoms, que han portat molts anys d'autònoms, parlant de la problemàtica d'autònoms, tinc a agrònoms parlant d'agricultura,
nosaltres tenim un equip de gent normal, professionals de diferents sectors, que ara mateix han destinat uns anys de la seva vida a fer política. I crec que això és molt necessari, que agafin les regnes del govern persones que venen del món real, que tinguin una professió fora de la política, perquè com que tinc la sensació que hem perdut una miqueta el seny en els darrers anys, què millor que un partit de centre que pot dialogar amb esquerres i amb dretes, un partit que ha demostrat a més la seva capacitat de cedir i d'arribar a acords amb forces diferents i que a més té un equip de persones del món real preparats per governar. Què millor alternativa en un moment com aquest que aquesta, no? Senyora Arrimadas, vostè té tot aquest equip, jo tinc uns tertulians, uns analistes professionals també que estan desitjant fer-li una pregunta si no té cap inconvenient. No, doncs comencem, Toni Aire. Bona nit, senyora Arrimadas. Parlava i estàvem d'acord amb que, diguéssim, reptes com el de les pensions, per exemple, no té una solució fàcil, però a vegades fa la sensació que Ciutadans sí que té algunes solucions fàcils per resoldre problemes, com per exemple, parlar de les autonomies. Ara, quan parlàvem d'això, vostè es referia als xiringuitos i, per tant, ja molt directament també estava parlant de les comunitats autònomes i les típiques duplicitats. Després és la de l'atac a Convergència, vingui o no al cas, perquè, que per cert, es diu Partit Demòcrata. Que es diu Partit Demòcrata. Sí, però estàvem parlant d'Espanya i de les pensions, etc., i vostè el colava. I és evident que, en tot cas, vostès tenen una proposta agosarada, ho deia, més que el PP i el PSOE, jo es deia, i també que els altres, però això no arriba enlloc, és a dir, perquè vostè sembla, on fa la sensació, que són molt acomodaticis amb el PP. És a dir, aquests dies hem tingut al País Valencià una condemna d'una antiga presidenta del Parlament valencià i exconsellera. Aquí a Catalunya vostès han parlat molt del 3%, per cert, encara amb zero condemnes, no hi ha hagut ni una. En canvi, aquí ja tenim 9 anys de presó per exresponsables polítics del PP, una trama. Vostès estan molt tranquils. Aquests dies al país, a Múrcia, per exemple, el surt el fiscal general i porta la contrària a dues fiscals que volien imputar un president de comunitat autònoma, que per ser ho és, gràcies a Ciutadans. Vostès diuen, si l'imputen, aquest home haurà de deixar de ser president. Sí, però és clar, si hi ha un fiscal que impedeix que l'imputin, amb aquesta tranquil·litat, i a més avui surt el ministre català i diu, no, no, i això que diu Ciutadans, a més, això que hagi de dimitir quan l'imputen, això és si se li obre judici oral, etcètera, etcètera. O sigui, fa molt la sensació que el PP els menys té, i que la seva posició clau, que la és, perquè hem de recordar que el PP avui dia governa gràcies a vostès, això té poca translació amb qüestions concretes d'això que diu del món real. És per això, que és la pregunta que li volia fer, és per això que el senyor Rivera va dir fa 4 dies que ja estan preparats per governar? Perquè si no són al govern, fa la sensació que l'empremta de Ciutadans es nota més aviat poc? Bueno, això és evidentment una percepció molt subjectiva que vostè té. Però me la pot contradir, sí. Sí, per descomptat. Mira, nosaltres som l'únic partit que hem obligat el Partit Popular a signar que s'obrirà una comissió d'investigació sobre el seu propi finançament. Sí, però vostè sap que el Romanones deia allò de les comissions d'investigació que serveixen per matar temes. Si ens hem de conformar amb comissió d'investigació que mai han portat enlloc... És que no és conformar, és el que em deia abans de les pensions. La corrupció no s'eliminarà només amb una comissió d'investigació, sinó eliminar els aforaments, que ja ho hem presentat, per exemple, ja hem obert aquest debat... I prosperarà? Si em deixa explicar, és que si no és molt complicat si m'interrompeix cada vegada. Què es farà? Comissions d'investigació? Per descomptat, aquí i allà. I veure asseguts a membres del Partit Popular explicant les seves responsabilitats polítiques, això només ho hem aconseguit nosaltres. Però solucionarà alguna cosa la gent? El del món real que deia. Sí, solucionarem, per exemple, despolititzant la justícia. Com? Que els jutges no siguin triats per jutges, que és el que estem veient amb aquest joc de la vella política. Ah, perdó, que no siguin els polítics qui triem els jutges. Tercer, eliminar aforaments. Això ho portem al programa electoral i això qui estigui en contra ho haurà de defensar al Congrés dels Diputats. Per cert, aquí també Convergència també ha votat moltes vegades en contra. Però tot això veu que ho diuen condicional. Per què no van condicionar la investidura, per exemple? És que clar que està condicionada això. I s'ha de complir? Home, clar que s'ha de complir. I ho tiraran endavant? Igual que s'ha complert els 15 dies més de paternitat, igual que s'ha complert la tramitació de la llei d'autònoms, igual que s'ha complert que no es podria pujar l'IVA i l'IRPF, igual que s'ha complert, per cert, l'obertura del debat del sistema de finançament. Això era un requisit de Ciutadans. Home, això és un requisit de Ciutadans perquè el Partit Popular portava 5 anys amb l'ampliació aquesta de l'any sense govern de majoria absoluta i no s'ha fet. Què ha canviat? Què ha canviat
ha canviat que ara el PP... No me li faci preguntes perquè no respon. No, és una pregunta retòrica. És una pregunta retòrica que em faig a mi mateixa. És a dir, què ha canviat? Què ha canviat? Doncs que el Partit Popular ja no té majoria absoluta. Per tant, no depèn només de Ciutadans. I la gent... Bueno, clar, és que si no té majoria absoluta, el que vol dir és que necessita el suport d'altres partits. I d'altres partits, com el nostre, el que hem fet és un acord d'exigència. Mira, li poso un exemple. Però no m'ha contestat, té la pregunta troncal? Home, i tant. Sí, que vostè ha dit per què Rivera va dir que estem preparats per governar. Clar que estem preparats per governar, primer, perquè tenim molt bon equip, un equip tècnic, un equip... Això com tots ho diran. No, tots no, perquè hi ha gent que tu comences a mirar els currículums i, ostres, i porten 30 anys en política, però ningú sap a què se't dedicaven abans, no? I també preparats per governar en el sentit que tenim les mans netes i lliures. Nosaltres no li devem favors a ningú, ni a la banca, ni tenim totes, insisteixo, totes les administracions plenes de persones del nostre partit i, per tant, ens fa una miqueta d'angúnia tocar-les, etc. I el tema de Múrcia molt ràpid. Nosaltres tenim un criteri que jo entenc que pot ser exigent, però que és el criteri que nosaltres hem exigit a tothom, que és la imputació, que ara es diu apertura d'investigació, a les persones polítiques imputades per un delicte de corrupció política, ha de suposar la seva dimissió. Entenc que és un criteri exigent, perquè imputació no vol dir culpabilitat necessàriament. Però el ministre català els menys té quan avui surt i diu això, què hi ha de dir vostè? Això que el ministre català el que ha de reconèixer és que ha de complir un acord, i no només un acord. El president de Múrcia va dir que ell dimitiria amb la seva imputació. I la llei de transparència de Múrcia diu ja que s'ha de dimitir en aquest cas. Per tant, el president de Múrcia, estic convençuda que no harà triplete i faltarà a la seva paraula, a la seva llei de transparència i a l'acord de Ciutadans. Tranquils, que segurament no l'imputaran perquè el fiscal general ja s'encarregarà que l'imputin. El que nosaltres també proposem és que els fiscals i els jutges deixin de ser triats per polítics i comencin a ser triats per jutges i per fiscals. Sigueu, sisplau, no ho convertim això en cares a cares, perquè no és el cas, i fem pregunta i resposta, i és que no se'ns anirà el temps. Intentaré, jo volia fer dues preguntes a través d'una crítica i un elogi, intentaré ser breu. La crítica és que trobo una certa feblesa en el discurs de Ciutadans quan el tema dels nomenaments dels jutges, pel que fa al Consell General del Poder Judicial, no tant, però pel que fa al Tribunal Constitucional, que no és poder judicial estricto sensu, sí que crec que hi ha un cert menysteniment del nostre actual sistema, segurament motivat amb raons pel comportament que hi ha hagut històricament dels dos grans partits o del conjunt dels partits polítics i la manera de fer, diguem-ne, de fer servir aquest sistema, doncs moltes vegades no ha estat edificant, però crec que el sistema per se no és negatiu, al contrari, crec que el control entre poders és molt positiu, no només la separació de poders, sinó també el control entre poders. Als Estats Units, per exemple, tenen un sistema de nomenament dels jutges del Tribunal Suprem que per mi no és tan òptim com el nostre. El nostre jo crec que és interessant des d'aquest punt de vista. La crítica era aquesta feblesa i l'elogi, jo crec que no em puc estar avui de reconèixer, la senyora Arrimadas va escriure un article la setmana passada al Mundo en què parlava de l'esperit del 92, un esperit que segurament per la gent jove, alguns dels que estem aquí, és molt més assumible que no pas el de la transició, que per molt que l'estudiem i que ens agradi la música no el coneixem tant, i en canvi l'esperit del 92 ens sembla molt més proper a nosaltres. El que li volia comentar és fins a quin punt veu arguments dintre de Catalunya i el conjunt d'Espanya per recuperar allò que deia en el seu dia el president Maragall, l'alcalde Maragall, que molts reivindiquem i no reivindiquem la seva presidència de la Generalitat, quan deia allò de el que és bo per Barcelona és bo per Catalunya i el que és bo per Catalunya és bo per tot Espanya. Creu vostè que hi ha un pòsit a Catalunya i a tot Espanya per recuperar aquell esperit del 92? L'hem de treballar. Estic convençuda que sí que hi ha i que l'hem de treballar. Ja l'hem demostrat, ja l'hem tingut, per tant serà més fàcil recuperar. El que és millor per Catalunya és bo per Espanya i a la inversa. És a dir, sempre que li ha anat bé a Catalunya és perquè al conjunt d'Espanya li estava anant bé, i a la inversa, sempre que li ha anat bé a tot Espanya és perquè també a Catalunya li va bé. Jo crec que el que hem de canviar és una miqueta els discursos polítics. Hem de ser capaços de criticar o de proposar millores en allò que no funciona, però després hem de ser capaços de reconèixer tot el que s'ha fet bé. Jo, després d'aquestes crítiques que podem fer, jo reconec la tasca que han fet tant el govern de la Generalitat com el govern d'Espanya en gairebé 40 anys de democràcia. No s'han equivocat en tot, no tothom era dolent, no tothom ha robat, també han fet coses bones. I aquesta capacitat que nosaltres tenim de respectar el que s'ha fet bé, però de proposar millores per les coses que no funcionen, em sembla que és l'estratègia més adient per poder recuperar això, que és la il·lusió en un projecte comú d'Espanya. I respecte al tema dels tribunals, nosaltres
respectem el sistema actual, per això defensem que s'han de respectar les seves decisions judicials i no ho posem en dubte mai. Òbviament. Bueno, sí, ja sabem que hi ha gent que sí que ho posa en dubte. Però en el seu cas ho tinc claríssim. Però crec que el sistema... Però volem millorar-lo precisament perquè com que és un sistema que després de molts discursos polítics està com una miqueta... Rebregat. Sí, que s'ha posat en dubte, doncs volem recuperar-lo del tot i creiem que la millor manera de poder recuperar aquesta confiança en els tribunals, que ara mateix està una miqueta en dubte, és garantir absolutament la independència, però respectant absolutament que són el tribunal legítim, democràtic i que les seves resolucions s'han de complir. Jordi Mercader, amb la brevetat que et caracteritza i brevetat amb les respostes, sisplau. És millor, per elegir el constitucional, és millor el corporativisme dels jutges que la sobirania popular per garantir la independència? Jo crec que el que és millor és que no sigui una reproducció del parlamentarisme. El que no pot ser és que tinguem periodistes que puguin fer cròniques després i posin en color vermell i color blau la cadira del jutge del tribunal en funció de la seva ideologia. Home, i que el president del Tribunal Constitucional... Que posin els colors, vull dir. Doncs el que nosaltres proposem és un sistema de selecció més en funció de la seva carrera i més independent de la funció política. És evident que no hi haurà sistemes perfectes. Nosaltres no busquem la perfecció. La perfecció no existeix. I tampoc venim del pitjor sistema del món. És a dir, tenim un sistema que funciona raonablement bé, però volem que sigui molt millor. Per tant, proposem que nosaltres, els polítics, deixem de triar, insisteixo, no només els membres del Tribunal Constitucional, també dels Tribunals Superiors de Justícia, perquè hi ha uns partits de Convergència i Esquerra que critiquen molt el Tribunal Constitucional quan han triat els seus membres tota la democràcia, però després aquí que no els toquin el sistema actual. Perquè no podem ser valents Després Mas, Ortega i Rigau han anat a judici. Perdó? Que de totes maneres Mas, Ortega i Rigau han acabat anant a judici. Bueno, clar, però fins i tot amb jutges que també han participat ells del seu nomenament, no? Per tant, per això nosaltres diem que s'han de complir les seves resolucions judicials. Però és la crítica qui posa en dubte la independència. Ha passat el torn. Insisteixo, no sé, a mi m'encanta debatre sobre això. Insisteixo en l'origen. Nosaltres què diem? Respectem les decisions judicials i a la vegada proposem una millora del sistema perquè sigui encara més independent. Hi ha gent que diu, no respecto les decisions dels tribunals i a més m'he passat tota la democràcia triant jutges i a més ho segueixo fent amb el meu raconet de poder que és aquí. Per tant, la diferència és abismal entre una posició i una altra. Per acabar amb el tema del jutge, el senyor Trump nomena un nou membre del Tribunal Suprem dels Estats Units i la primera declaració que fa aquest senyor, que en teoria és un conservador, és contra algunes de les declaracions contra el sistema judicial que havia fet el senyor Trump. Això és independència, no? Però com que vull tancar aquest tema, una pregunta molt fàcil. En quin cas l'Estat hauria d'aplicar l'article 155 de la Constitució, intervenir l'autonomia catalana i nomenar el delegat del govern president de la Generalitat en funcions? Què ha de passar a Catalunya perquè això passi, tenint en compte que l'Estat, el Congrés, això ho ha d'aprovar per majoria? Jo crec que això no ha de passar i no hem d'arribar a aquest punt. I li dic més, sentint les declaracions de les darreres hores de la senyora Gabriel o del senyor Puigdemont, a vegades tinc la sensació que és el que volen, que volen una reacció de l'Estat per justificar que no poden tornar a fer el 9-N amb les mateixes conseqüències, és a dir, cap d'elles més enllà dels judicials i de gastar els nostres calés, i per tant a vegades tinc la sensació que estan cridant perquè l'Estat faci això, no? Per tant, nosaltres no estem al govern de l'Estat. Li puc dir quina és la nostra posició. No arribem a aquest punt. Fem política també, és a dir, la tasca de judicial s'ha de fer i l'han de fer els jutges, però nosaltres com a partits el que hem de fer és política. I per tant, què li vam dir al govern de la Generalitat o què li vaig dir jo concretament i personalment a la vicepresidenta del govern quan em vaig reunir amb ella? Doncs obrim els àmbits de debats i les reformes que són necessàries pels ciutadans de Catalunya, per exemple, el sistema de finançament que garanteixi hospitals, que garanteixi educació, obrim el debat del corredor mediterrani... Sí, però aquest debat no existeix aquí, vull dir, existeix a la societat civil, però no existeix al Parlament català, perquè l'únic que es parla és del mateix, del hàmster. Bueno, nosaltres sí que portem moltes propostes, però sí que és veritat. Vostè creu que en cap cas s'haurà d'aplicar el 155? Arribarem a aquest extrem? Li preocupa aquesta opció? Espero que no. És un desig o creu que hi ha possibilitat que això passi? A veure, és un desig perquè jo tampoc tinc informació del que passarà a Catalunya. Jo no sé què farà el govern de la Generalitat. De fet, l'he fet aquí, jo crec que a vegades passem pantalles, no? Estem preguntant al govern d'Espanya què farà i el govern de la Generalitat encara no ha explicat què vol fer.
perquè jo encara no he sentit parlar al senyor Puigdemont dient sí, sí, tornarem a fer servir els col·legis públics i tornarem a enviar una notificació als directors de col·legi perquè tornin a obrir i pressionarem els funcionaris. Jo encara no he sentit això, per tant, com podem dir nosaltres des de l'oposició què ha de fer el govern d'Espanya quan ni a nosaltres ens explica el govern de la Generalitat què vol fer? La meva percepció és que el govern de la Generalitat no vol repetir el 9-N i estan bojos buscant una excusa per no haver de tornar a explicar als catalans que s'han tornat a gastar més de 10 milions d'euros o més, perquè no sabem ni quant pressupost es volen gastar, que no ha servit per res, que ha vingut a votar potser menys gent que l'altra vegada i que a més no té reconeixement internacional. Estic convençuda que això no ho vol fer el president de la Generalitat un altre cop i estan buscant excuses per no haver de fer-ho. Xavier Fina. Si em permet la broma, vigili amb el llenguatge processista perquè acaba de dir passar pantalles, sí, sí. I això de passar pantalles... És veritat, semblava que el referèndum era passar pantalles i hem tornat una altra vegada, ells han tornat una altra vegada una pantalla passada que ells mateixos deien. I amb permís del Martí, jo apunto una última cosa dels jutges, vostè comparteix el diagnòstic de que el Tribunal Constitucional està polititzat. Entenc que vostè respecta les seves decisions, però ens està insistint en que està polititzat. Per tant, jo també compartiria aquest diagnòstic, però li subratllo. Una pregunta molt concreta. Em dona la sensació que vostè, l'última setmana, li ha agafat com més ganes o més presses de que hi hagin eleccions a Catalunya. Igual és una sensació equivocada i, per tant, no té sentit la segona part. Per quin motiu, quin diagnòstic fa per pensar que això és així, entenent que amb quina oferta, que ja sé que serà parlar d'allò que li preocupa a la gent, però resulta que hi ha molta gent que li preocupa un altre tema i que el hàmster és polític, però el hàmster no només és polític, també està al carrer. I aleshores, amb quin plantejament i si aquesta sensació de pressa o de ganes que hi hagi eleccions, en què es fonamenta i si és certa? No és que sigui una sensació personal de ganes, jo crec que de fet no és bo que a Catalunya tinguem eleccions cada 2 anys, perquè això és una incertesa, això és una inestabilitat horrible, però el que sí que veig al Parlament és una absència de govern espectacular. De fet, ja hem vist tot el que ha hagut de passar per aprovar els pressupostos i després de que la CUP digués que donaria suport als pressupostos, a les votacions de les comissions s'han perdut centenars de votacions. És a dir, no existeix l'estabilitat al govern, ni tan sols amb les dades dels pressupostos, perquè una cosa és la declaració política de donem suport i després a les votacions d'esmenes molt concretes dels grups de l'oposició voten el que volen. Per tant, això respon potser a la sensació que pot veure a tothom de que el govern de la Generalitat ja no pot allargar més el xiclet, ja no té més discurs per dir una altra cosa de nova i l'única cosa que té és dir volem repetir el 9-N i com que potser no ens deixaran fer-ho, anirem a eleccions. És a dir, és una resposta més bé davant la comprovació de que no existeix un govern de la Generalitat que estigui governant. Maria. I respecte a la politització de la justícia, crec que en general, hem de lluitar per una major independència judicial. I no poso en dubte mai que ni els tribunals superiors de justícia ni el Tribunal Constitucional no siguin legítims i no s'hagi de complir les seves resolucions. Hem de millorar el que hi ha. Maria. No, a mi d'entrada em fa gràcia que es parli de l'esperit del 92. No sé si es refereixen exactament a quan la Guàrdia Urbana tonyinava independentistes o a quan el jutge Garzón ordenava tortures. És evident que... No, sí, però em fa gràcia quan es parla d'esperits de consensos que sempre passen perquè un sector de la societat, que és precisament el que ara aflora i es fa gran, sempre per instruments polítics i democràtics, llavors aquí és quan la convivència es posa en dubte. Més enllà d'això, la meva pregunta no era aquesta. El debat entre vosaltres el podem posposar després si ens arriba el temps, perquè anem fatal de temps. M'agradaria insistir, quan vostè parlava de xiringuit, jo noto que hi ha hagut una moderació. Abans Ciutadans, en una fase segurament molt primerenca de la fundació del partit, parlava, fins i tot posava en qüestió l'estat de les autonomies. Ara vostè parla de xiringuitos. Mai hem fet això. Almenys li semblava que les autonomies estaven massa engreixades. Això fa... Ara li explico. Fa no gaire. Aquí sí que volia incidir en la pregunta que feia el Quim, vostè parlava de xiringuitos polítics, exactament de què estem parlant? O sigui, en podria esmentar 3 o 4 per assabentar-nos exactament de la qüestió? Sí, li puc dir molts xiringuitos que s'han creat en els darrers anys, per exemple, a Catalunya, amb el tema del procés.
instituts concrets que s'han donat d'alta i que s'han dotat de molts recursos públics només pel tema del procés, però insisteixo, no és només a Catalunya. Tenim duplicitats administratives que tenim a moltes entitats públiques fent el mateix amb una sobredimensió que no es pot pagar. I després hem de retallar, llits d'hospital o escoles i tenim barracons perquè no es pot pagar. I no vull criminalitzar cap institut, però tenim milers i milers d'instituts, d'empreses públiques, d'organismes autònoms, que no estan fent un servei que justifiqui el seu... Però quins, per exemple? És que necessito per entendre de què està parlant exactament, perquè si n'hi ha milers, miri, jo li poso un exemple. Per exemple, insisteixo, no vull criminalitzar cap institut, perquè en totes les entitats segur que hi ha gent molt bona que està treballant, però està sobredimensionada. Nosaltres necessitem a cada província d'aquest país, doncs, a més de, per descomptat, els ajuntaments que els necessitem, àrees intermunicipals, necessitem consells comarcals, diputacions provincials, delegació provincial del govern de la Generalitat, delegació provincial del govern d'Espanya, autonomies, Estat i després Unió Europea. De veritat que necessitem tot això per garantir els nostres serveis? A més, tenint en compte que el més important de tot és això, que de cada una d'aquestes entitats pengen desenes, a vegades, d'entitats públiques, d'organismes autònoms, etc. De veritat que necessitem això? Què proposem nosaltres? Una racionalització de l'administració pública, anem a veure què hi ha, anem a veure què fa cadascú, anem a veure com s'ha seleccionat el personal de cadascuna d'aquestes entitats i anem a garantir els serveis. El que passa en aquest país és que tenim moltes estructures per a vegades tenir aquests serveis públics i nosaltres volem una miqueta menys d'estructures i més serveis públics. Això vol dir garantir la sanitat, l'educació, la dependència. Tenim més funcionaris, però de serveis bàsics, no d'endollats que a vegades es demana després en comissions quina ha estat la seva tasca i no poden donar cap informe de res perquè no se sap ben bé què és el que han fet en un any de feina. No? Això és un procés, a més, llarg. Això no és una solució màgica. Això no es fa en un dia. Això s'ha de fer amb una racionalització moderada i ben feta de tota l'administració que tenim a Espanya. I a Catalunya, i per acabar amb això, som la comunitat autònoma amb més entitats dependents d'administracions públiques. Senyora Arrimadas. Més que Andalusia, que té més població que nosaltres, 3 vegades més que València. Podem reconèixer que alguna cosa podem fer-la millor? Garantint, òbviament, i la descentralització. Per exemple, nosaltres mai hem posat en qüestió l'assistència de les comunitats autònomes. Jo sóc una ferma defensora de la descentralització, perquè no és el mateix les necessitats socials que té una comunitat autònoma com la nostra que la que té, per exemple, a Galícia o Múrcia. Això vostè potser encara no hi era. No, i el partit mai ha posat en qüestió. Una altra cosa és el que s'ha dit de nosaltres, que s'han dit moltes coses i que al final s'ha demostrat que no eren certes. L'última pregunta i ho tanquem aquí. Vostè creu que ha pujat la tensió al carrer referent al tema sobiranista? Jo, sobretot... Quina percepció té? Jo la percepció que tinc és d'un esgotament social enorme respecte a la qüestió del monotema de la independència i del procés. Jo això ho noto al carrer. La gent està molt cansada. A mi em para la gent pel carrer, o els taxistes, o la gent que em coneix, i em diu, si us plau, feu alguna cosa per tornar a començar a parlar d'ocupació, d'innovació. Tenim reptes globals on Catalunya pot ser capdavantera en temes industrials, en temes d'innovació, en temes de formació professional, i no hi ha un espai de debat per fer-ho possible. Nosaltres estem convençuts que si hi ha eleccions aquest any, que insisteixo, no m'agrada anar a eleccions cada 2 anys, perquè això no és un bon model, però home, davant l'alternativa que tenim de seguir amb això, és millor. Per tant, si tenim eleccions, estic convençuda que tindrem una bona oportunitat de tornar a tenir un govern de la Generalitat que no podrà fer coses màgiques, potser no es podrà fer tot el que alguns prometen, però sens dubte que podrà fer moltes més coses de les que fan. Ja està en clau electoral? No, jo sempre... Ja la convidarem perquè ens ho expliqui. Si es fixa en vídeos meus de fa 3 anys, sempre hi he dit el mateix. Al govern no se li pot exigir una cosa que no pugui complir, però nosaltres sempre hem dit que es pot fer molt més del que fa. Senyora Arrimadas, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres aquesta nit i per acceptar la nostra invitació. Gràcies i bona nit. Gràcies. Senyors,